El nou equip de govern ha suspès l'emissió de llicències de tot tipus d'allotjaments turístics. Això inclou hotels, apartaments turístics, pensions o albergs juvenils. Això és una eina puntual, preventiva, temporal, d'un any, per poder elaborar de forma participada i democràtica un pla estratègic sobre allotjaments turístics. Amb aquesta mesura es vol fer una radiografia del parc d'allotjaments turístics a la ciutat per avaluar l'oferta existent i l'impacte econòmic i social que té sobre l'accés a l'habitatge i l'ocupació de l'espai públic. Segons els primers càlculs que ha fet l'Ajuntament, la suspensió afectarà 30 llicències en tràmit i noves peticions, majoritàriament d'hotels. No vol dir que necessàriament cap d'aquests projectes no s'acabi fent o es descarti. El que s'està dient és que ara necessitem aturar-nos un moment per poder fer una foto fixa. Després, reemprenem el camí. La previsió és tenir a punt una proposta inicial que s'inclourà en el Pla Especial de Regulació d'Allotjaments Turístics durant el primer semestre del 2016.